Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del Grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente. Hola, bona nit, què tal estan? Així estem, una altra setmana més, disposats a presentar-los una altra vegada, clar que sí, la cafetera. Una vegada més, com totes les setmanes, prestos i disposats, per supost, a parlar de tot allò que és d'actualitat. I, a més, l'actualitat avui comença per un poble preciós, molt bonic, que el tenim justet al costat de Gandia. A la meva dreta, Avelino Mascarell, alcalde de Xeraco. Bona nit i benvingut a esta sa casa. Hola, molt bona nit. Moltes gràcies i encantat. Li queden poco más o menos que 24 hores d'estar en el càrrec. Que està tranquil? Bueno, menys de 24 hores. Demà sí. Migdia ja hem acabat. Sí, tranquil, sí. El mal serà potser el dilluns, que ja no tinga les funcions d'alcalde i tinga més temps d'oci. Entonces, pot ser que bé, però ara de moment, tranquils. De acuerdo. A la meva esquerra, don Javier Soldevila, Partido Popular de Gandía. Buenas noches, bienvenido a esta su casa. ¿Qué le parece? 24 horas, menos de 24 horas para que el alcalde de Xeraco deje de ser alcalde en Xeraco. Hombre, en primer lugar, buenas noches. Gracias otra vez por invitarnos después de este paréntesis de verano. ¿Y qué me parece que de aquí 24 horas puedes cambiar la alcaldía de Xeraco? Pues me parece mal. Me parece mal. Yo creo que ahora vamos a tener la oportunidad de cada uno expresar el porqué. A unos nos parece mal y a otros no les parece mal. Y por tanto, de eso se trata. De acuerdo, gracias por su presencia. A la meva dreta també, al costat de l'alcalde de Xeraco, Joan Antoni Reina, Bloc Nacionalista Valencià Compromís. Bona nit i també benvingut a esta sa casa. Moltes gràcies, bona nit i un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Vostè suposa que no té ningú remordiment de consciència per el que està veient, no? Home, sempre som traumàtics els canvis, no? Per allò de la continuïtat, però bé, ara ens explicarem i comentarem el tema. Perfecte. I l'últim contertuli d'avui, a la meva esquerra també, al costat del senyor Soldevila, Nahuel González, Esquerra Unida, bona nit i benvingut. Benvingut a esta sa casa. Hola, bona nit, gràcies per escoltar la nostra veu, com sempre, i bé, la veritat és que tenim moltes coses a dir en este cas, en el tema de Xeraco. Lamentem que no estigui a l'oposició, que és l'oposició directa de Xeraco, que és les persones que més clar tindrien el que dir, però bueno, anem a dir la nostra opinió i a veure què dona de si el debat. Està vostè fort, després de l'estiu es troba en renovades forces, perquè jo me trobo fort, jo tinc ganes de clavar-me en vostè, no sé vostè hasta quin punt tindrà ganes de clavar-se també en mi i en la resta de contertulis. Després de declaracions de Torró últimes de 1.000 euros al mes, la veritat és que m'han pujat les forces per a dir moltes coses, així que tindrem un debat intens. Encantat de tindre-lo així també. Senyor Mascarell, comencem parlant de Xeraco. Jo a vostè el conec des de fa molt poc de temps, fa 2 anys i poco más que el conec, i recorde que la primera vegada que vaig tenir notícies de vostè va ser quan en Xeraco vaig sentir dir van a fer-se unes primàries en el Partit Popular de Xeraco. I jo vaig pensar, caramba, s'hauran tornat locos estos del Partit Popular que van a fer unes primàries en Xeraco. I bueno, i al final van fer-se eixes primàries. Al cap d'uns dies, sent dir, diu, pues no és que han fet les primàries, és que damunt el candidat no oficial de les primàries ha guanyat eixes eleccions primàries. Dic, ara sí que ja es comença a veure que el Partit Popular va al revés de com jo estic acostumat a anar-lo veient. Fan unes primàries i damunt guanya eixes primàries el que no està previst. Però és que no contenten això, al cap d'un temps sent diu, és que damunt eixe home que ha guanyat eixes primàries que per primera vegada es fan a la comarca de la Safor, concretament en Xeraco, en el Partit Popular, és que damunt ha guanyat l'alcaldia de Xeraco. Jo dic, che, això sí que és el colmo. Quan ha hagut una lliçó de llibertat i una lliçó de democràcia, que és preguntar-li a la gent el que vol, resulta que s'ha imposat el trellat, s'ha imposat el que la gent vol i s'ha il·lusionat el poble de Xeraco. Vostè esperava guanyar les primàries i després guanyar les eleccions per alcalde de Xeraco? Sí, la veritat és que quan tu no treballa en il·lusió i en ganes i posa tot el seu temps i tot el reforç de la seva família i de molta gent del poble i del partit, però la veritat és que sí que ho creus i ho veus, no? Jo, si em presento una cosa és per acabar-la, no? Igual que em vaig presentar per presidir el partit, després
per a ser candidat, una cosa que no és molt habitual en el partit, però la veritat és que eren dues persones que estàvem en el mateix equip i avui som molt bones amigues i a la qual pues, el que m'ha presidit jo el respecte molt i l'escolte en moltes coses i a més crec que és un bon companyer. Pues, igual que en aquests casos, a l'alcaldia em vaig presentar convençut de que anem a guanyar. Jo volia guanyar per 10 vots, no? Per a que si fent un recuento no perguérem. No? El meu orgull era haver tombat a Ferran, que entonces era el todopoderoso Ferran, no? El buc insignia de l'Ajuntament, l'alcalde dels alcaldes. 12 anys d'alcaldia i dic, pues bueno, si només traguen-li 10 vots, i al final pues, la sorpresa és que nosaltres passem de 1.000 i poques vots a 1.500, no? Entonces, ells passen de 1.500 a 1.200. Entonces, el bloc també canvia de candidat i en comptes de tindre més aspiracions també van arrere, no? Entonces, per això, ens va faltar uns quants vots per a tindre el que avui ens haurà donat, la tranquil·litat, o durant aquests anys, perquè sempre hem estat en l'amenaça de la moció de censura, no és una cosa nova. I res, entonces, he treballat sempre en il·lusió i quan m'empenyen en alguna cosa, pues, vaig estar al final i ara, pues, després d'això, vaig anar al final també. Vostè s'esperava, quan vostè va traure 6 regidors, el Partit Socialista ne va traure 5 i el Bloc Nacionalista Valencià Compromís 2. Vostè s'esperava ser alcalde en 6 sobre 7, que és la majoria absoluta, faltant-li un per la majoria absoluta, o pensava que antes del pleno de Constitució de l'Ajuntament de Xeraco ja pactarien i al final s'arreglarien entre ells? Sincerament, jo pensava que era sigut el contrari. Pensava que, perquè jo us vaig oferir al Bloc, vaig oferir formar part del govern, en el Bloc havia estat pactant en el govern del Partit Socialista en l'etapa del 99 o el 2003 i van durar pues, quasi el mateix que han durat nosaltres o inclús menys, no? I van trencar el pacte. I després, a partir d'ahir, pues, tot han sigut una garrota pel PP, una garrota pel Bloc, una garrota pel PP i una pel Bloc. Entonces, jo pensava que quan vam tombar ja a Ferran i estava el Bloc, que havien patit en l'oposició, en companyia del PP, encara que jo no havia estat, no? I estos xicons que estan ara tampoc. Entonces jo pensava que, bueno, que havíem fet un pacte per a treballar i tot, i els vaig oferir a estar junts en el govern, van rebutjar, no? I res, entonces encara n'hi havia el revolt d'ahir, de veure si poguérem pactar, tal, a l'última hora, però va arribar la plena d'investidura i no res, ens van deixar governar. Tot això és perquè el nucli dur del Bloc de Xeraco havia patit desgarrotades del PSOE. Entonces, al cap d'un temps, vam haver d'altra vegada la possible moció. I és perquè els que estan ara són nous, no han patit la pressió de Ferran i entonces tenien ànsia d'estar. Entonces, el Bloc no es deixava. La veritat és que el Bloc ara eren assemblearis, jo ara ja deixo de pensar-ho que ho són, no? I ho acabem de demostrar. Entonces, el Bloc vell no deixava que aquests dos pactaren en el PSOE, perquè el PSOE ja els donava l'alcaldia fa més d'un any. Passa que ara, en juny, es van reunir, van estar parlant, el Bloc es va reunir, va dir que no, la majoria, i resulta que com l'ànsia del cap, en aquest cas Paco Serralta, era tan gran i tenia tanta obsessió en ser alcalde, pues va declinar a aquest sector que li deia que no, es va apartar, s'ha preocupat de dos pilars de la vieja escuela i ha convençut aquests dos, que al final li han dit ja per avorriment, pues, passa el que vostè crega i això ha sigut, pues, ell ha fet el que ha volgut i ja sé cert i segur, i el Bloc ho sap i el poble ho sap, que no ha sigut un consens de tot el partit. A vostè li queda la consciència tranquil·la de saber que ha fet tot el possible i l'impossible per governar en el Bloc, per a tindre un govern estable en Xeraco? Sí, nosaltres, també és de veres que nosaltres hem estat en majoria simple, no tens la majoria, entonces moltes coses, o per no dir totes, menys el dia a dia l'has de consensuar en uns o altres. I sempre hem anat a parlar amb ells i totes les coses que s'han fet, que hem necessitat, s'han consensuat en els dos partits i nosaltres hem tingut diàleg. El tenent d'alcalde estava sempre reunit amb ells. Jo els dia l'altre dia que després estàvem visitant una obra, una casa que està en ruïnes, un edifici de l'Ajuntament, per tal de rehabilitar-lo, i jo li dia al conseller, veus tu, diguent-los a veure i donant-los opinió, i resulta que ells estaven fregant-se els gabinets per degollar-nos, no? I diu, aixina és, aixina. Doncs este, el tenent alcalde, que ha estat 12 anys en la posició, 2 anys ara en govern, en companyia meva, doncs s'ha sentit traït, perquè ell ha estat patint en companyia del Bloc tota la
tota la ràbia i totes les garrotades que es pregava al PSOE, i ara pues, possiblement el més afectat siga ell, perquè igual que tots no m'ho esperàvem, ell menys encara. Vostè ha dit que s'esperava, i aquesta és l'última pregunta ja d'on passes, con tertulis, vostè ha dit que no s'esperava, que vostè s'esperava poder governar en ells i que ells pues, pogueren pactar amb vostè. Li donaré un dato. No n'hi ha ni un sols govern en la comarca de la Safor que estigui governat pel Partit Popular i el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, pese a que el Partit Popular li ha oferit estar en el, quan té minoria, inclús quan té majoria absoluta, com en Gandia, els ha oferit estar governant conjuntament si volien. I és més, en l'únic poble on el Bloc va acceptar, Bloc Nacionalista Valencià Compromís, va acceptar governar en el Partit Popular, que és en el Real de Gandia, van expulsar el regidor del Bloc Nacionalista Valencià per cometre el delit de governar en el Partit Popular. Jo pensava... Està expulsat i està, segueix governant aquest regidor del Bloc en el Real de Gandia, en el Partit Popular, però s'ha tingut que deixar el Bloc Nacionalista Valencià perquè el van expulsar per cometre el delit de governar en el Partit Popular. No sé si ho sabia. Sí, sí que conec el cas i conec a Vanessa i conec el consellal que estava estar en el Bloc. El senyor Maíques. El senyor Maíques, que ha vingut molt per Xeraco, no? I a tocar i tot això. Jo sé que... Pues jo, la veritat és que les persones ens coneguem, indiferentment de si estàs en un poble o un altre, en un partit, i jo li tenia molt de pressa a aquesta persona, entonces havia comptat a dir, bueno, jo vaig pensar que el bo pel Real era estar ahí i aportar el nostre punt de vista, i m'han tirat del partit per no opinar igual, i dir, per què hem d'estar en l'oposició si podem aportar coses bones, entonces... Entenc que... Fijes que en el Real de Gandia el Partit Popular té majoria absoluta, sí, i no... fins i tot en majoria absoluta ha deixat governar el Bloc Nacionalista Valencià Compromís en ells. Pues això diu molt de la seva alcaldessa, això diu molt, no necessitava ningú, entonces li ha donat opció al Bloc de que entrara i l'han castigat al perfecte. Al que era portaveu del Bloc. Senyor González, don Nahuel, Esquerra Unida, vostès allí no tenen encara regidors, sé que tenen un col·lectiu que estàs començant, pareix que estan has començant en Xeraco, perquè vega que estic vigilats, sí, és que tenen, o sea, que no es crega vostè que sol és, ho sap vostè, jo també estic allí controlats, el que estan... A vostè imagina que li pareixerà el més democràtic del món que dos regidors sobre 13 que té l'Ajuntament de Xeraco passen a detentar-lo a l'alcaldia, no? O sea, lo democràtic és precisament això, que el que perd les eleccions tinga l'alcaldia. Mira, a mi la veritat és que no m'agraden les mocions, no m'agraden les mocions de censura. Però no n'hi paren de fer una darrere una altra. Nosaltres no n'hem fet cap, però bé, ens han fet una a traïció en tavernes que hem denunciat perquè era il·legal. Però bé, no ens agraden les mocions perquè pensem que n'hi ha candidatures, n'hi ha partits i n'hi ha ideologies. Pensem que, des del meu punt de vista, que el Bloc Nacionalista Valencià no governa en el Partit Popular, és correcte perquè té una línia política molt diferent de la que té el Partit Popular i, per tant, no val tot en política. Per almenys, segons el nostre parecer, val més a vegades la ideologia i la manera de pensar que un pacte per arribar a governar o no. Val? Llavors, arribat a aquest punt, pensem que en aquestes eleccions locals de Xeraco es presentaven dues forces progressistes, el Bloc Nacionalista Valencià i el Partit Socialista. Anaven com a forces progressistes i, per tant, el que haurien d'haver fet des d'un primer moment era intentar governar conjuntament, en les dificultats que suposarà això. No ho van fer. El Bloc va donar un suport per a que el senyor alcalde del Partit Popular governasse i s'ha vist que era inviable. Segons diuen els companys del Bloc, no ha hagut consultes a l'oposició. Els pressupostos han sigut el que han sigut. I ha arribat un punt, imagineu-se, com bé sabeu, de tal magnitud que han tingut que pactar la moció de censura. Per tant, si és bo o no és bo a dos anys de eleccions un canvi de govern, jo penso que bo no és, però arribat a aquest punt, molt greu deuen de ser les coses perquè el facin. Per tant, la moció de censura és una qüestió legal, en aquestes condicions és real la majoria que tenen els dos partits conjuntament, no és com en tavernes on s'utilitzava una debilitat legal per a fer-ho i s'ha demostrat que era il·legal. Per tant, anem a veure com succeeixen les coses, anem a veure aquests dos anys de govern del Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià i serem tan crítics com han sigut en el Partit Popular si les coses les fan mal. Perfecte. Senyor Reina, vostè estava ahí callat, estava escoltant el senyor alcalde de Xeraco, no sé si estarà d'acord o no, si haurà de pressar alguna cosa o no de l'alcalde de Xeraco. Com és possible que el Bloc Nacionalista... Vostès que són una força ja radical d'esquerres i res més, o sea, perquè sols són capaços o bé d'estar en l'oposició donant pas a l'ara i incordiant al personal o bé governant en l'esquerra. És a dir, no fan una altra cosa, no vulguin ara contar-nos sí, que són una força central, una força que volen, en fi, ja veurem. No, vostès governen sempre en el Partit Socialista, és evident. És evident que l'animat versió cap a Compromís o a les minories és molt recurrent i es pot estigmatitzar tot el que vulguem i podem anar de víctimes i lamentar-nos. Després, i Nahuel ho comentava, no ens resulta el mateix amb la moció
de censura il·legal a tavernes. O sigui, en tavernes va guanyar el Partit Popular i en Xeraco també. Només Compromís fa il·legalitat, se'n sembla, i parlàvem de... No, jo no he dit il·legalitat. Il·legalitat. Il·legalitat no li dic que estigui al tren. La moció de censura en Xeraco, senyor Reina, és legal. Perfectament legal. Dins de la legalitat, de la estricta legalitat, no podem dir el mateix d'altres iniciatives per a trencar governs, etc. I simplement matisar una cosa, no? Parlàvem de que es feien primàries. Sembla que en un partit democràtic hem de practicar amb allò que es predica, no? I el que sembla ser excepcional hauria de ser habitual, no? Aleshores, amb la mateixa legalitat es fa la moció aquesta, no? He de dir que, ja dic, podem victimitzar, però efectivament Compromís es vota a si mateix en la investidura en la que Avelino s'anomena alcalde, se li dona estabilitat al seu govern, més de 2 anys, vull recordar, i això, llevat de recurrent victimisme a obsessions o a idees d'aspiracions personals, en aquest cas de Paco Serralta, em sembla que el que és evident és que això està amagant un incompliment sistemàtic del pressupost de Xeraco, un incompliment del programa electoral amb augment dels impostos, no hi ha un projecte clar, i a banda d'això em sembla que un govern en minoria pues sembla que hauria de ser una mica més, no sé, treballar amb més mà esquerra, ser més diplomàtic, i sembla que això ha estat incomplint-se sistemàticament. Aleshores, arribar a una situació és traumàtica, és de vegades també contraproduent, però el que és evident és que això es fa per el bé de la ciutadania, sense aspiracions, sense rivalitats i sense res que s'assemble. I pel que comentàveu, s'ha satanitzat, demonitzat i no sé quantes coses més quan Compromís, que pareix ser que era de dretes, recolzava governs del Partit Popular, vull recordar el cas de Bellreguard o de Palma, i ahir érem, no sé quantes coses, no? El senyor Pina segur que té una bona hemeroteca de frases i de idees que haurà anat amollant. I ara sembla que tenim l'obligació de recolzar o de afavorir governs del PP. Home, sembla que... No, jo li dic que vostès venim... no estan recolzant ni un sols govern del PP. Correcte. I un concejal del Bloc Nacionalista Valencià Compromís que governa el PP, que és en el Real, l'han expulsat al carrer. Vull recordar que Bellreguard actualment mana el PP en minoria i porta... Ja veurem hasta quan, anys. Perquè vostès no estan governant en el PP. Ja veurem hasta quan. Però això dic que s'afavorix que governe el partit més votat sempre i quan s'acomplisca i siga per el bé del poble. S'acomplisca el programa electoral i siga per el bé del poble. Molt bé, senyor Reina, gràcies. Senyor Soldevila, usted cierra este primer turno de palabras. ¿Cómo lo ve? Es decir, la izquierda ve bien que el que pierde las elecciones detente la alcaldía. Yo no lo entiendo, no me entra en la cabeza que el que no es capaz de convencer a casi nadie en Xeraco, como es el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, 2 concejales sobre 13, quieran detentar la alcaldía. A mí me parece un acto de dictadura, no sé usted. Bueno, yo creo que es una situación absolutamente antinatural, ¿eh? Y además de escaso valor ético-político, no tiene ningún valor pese a que la ley lo permite, ¿vale? Lo que ocurre aquí es que con estas actuaciones se está pervirtiendo además lo que es el concepto de un sistema democrático. Un sistema democrático es aquel que gobiernan las mayorías y conceden derechos a las minorías. Y sin embargo, con este tipo de actuaciones estamos viendo lo contrario. Aquí quien va a gobernar es una minoría que impone su voluntad sobre las mayorías. ¿Y quiénes son las mayorías? Aquellas que ha decidido el ciudadano. Tenemos además un sistema por representación, es decir, cada 4 años el ciudadano vota y elige a sus representantes. Y la pregunta que nos tendremos que hacer, porque es la excusa peregrina que muchas veces las izquierdas utilizan para defender este tipo de situaciones, y luego les diré el porqué, porque yo lo he sufrido en propia carne, y luego explicaré el porqué, y esa excusa peregrina de que cuando el ciudadano va a unas elecciones locales, allí hay un candidato, que es el que figura en los carteles de cada partido, que se supone que va a ser el alcalde de la ciudad, hay un programa electoral, hay un equipo de gobierno de los concejales que, si es elegido, van a gobernar, y, bueno, eso es lo que vota el ciudadano, y hay un partido político, hay distintos partidos políticos. La gente cuando va a votar no vota pensando en si habrá pactos de izquierdas, de derechas, eso no es así.
La gente quiere, yo soy afín y creo en el programa de este partido, y quiero que el representante fundamental, el que aparece en la foto, quiero que sea el alcalde de Gandía. Eso es lo que yo entiendo que el ciudadano quiere. Luego con estas alianzas y estos pactos pervertimos ese sentido, ¿vale? Aparte de eso, lo que quiero decir es que mañana el que será aparentemente, realmente, el nuevo alcalde de Gandía tiene que saber, de Jaraco, tiene que saber eso. Tiene que saber que no lo han elegido en las elecciones del mes de mayo del 2011 para ser alcalde de Jaraco. El pueblo no lo ha elegido, ¿vale? Y por tanto, por mucho que ahora pongamos como excusas que si es que las izquierdas tienen siete, las derechas, eso es falso, eso es peregrino todo. Y luego lo de los presupuestos, que si lo han hecho mal, que si lo han hecho bien, que si no cumplen los objetivos del programa electoral, perdona, eso es mentir. No mentir porque, no lo, porque lo haya incumplido, que yo no conozco el día a día, la verdad, lo siento, no conozco el día a día de Jaraco, ni de la gestión que ha hecho Avelino en Jaraco, no lo conozco, lo desconozco, no sé si han hecho frente a planes de proveedores, si han tenido ayudas, si los impuestos se suben porque quiere Jaraco, porque le obliga el gobierno de España, no lo sé. Pero en cualquier caso, lo que sí que sé es que a falta de un año y medio para las próximas elecciones, que si quitas el periodo preelectoral en el que los partidos están pensando ya en las próximas elecciones, no hay tiempo para que pongan como excusa que quieren cambiar la ciudad y quieren cambiar el objetivo de la ciudad y quieren cambiar, bueno, por lo que se ve, darle la vuelta a Jaraco de arriba abajo, con un año de gobierno que van a tener por delante. Eso es falso. No, no, perdona, y ahora acabo. Pero como el sistema lo permite, y como en algunas ocasiones lo hacen partidos de un signo y partidos de otro signo, yo desde aquí digo que no estoy de acuerdo con ninguno, excepto aquellos, por cierto, el Bloc siempre cumplió hasta el 2003 un acuerdo tácito en el que decía, nosotros siempre dejaremos gobernar aquel que haya ganado las elecciones por número de votos. Y el primer año que lo rompió fue en el 2003, cuando el Partido Popular ganó las elecciones de Gandía, que yo fui concejal en esa legislatura, que fíjese usted que la señora Pepa Frau se presentaba como alcaldesa del PSOE. Se unen el PSOE, que perdió las elecciones, el señor Moya con el Bloc y el señor Peris, y con la condición de quitar a la señora Frau como alcaldesa del PSOE e imponer a una persona que no se había presentado como alcaldable. Es decir, ese tipo de cuestiones, por mucho de que quieran justificarlo con argumentos de que sí, eso es falso. Es decir, se está incumpliendo la voluntad. Y yo estaré en contra de esa situación. Estoy en contra de la situación de Jaraco, de que el alcalde del Bloc, que no ha sido votado ni elegido para ser alcalde, incumpliendo la voluntad, y estaré en contra de otras mociones y de otros pactos que haga el Partido Popular con otros partidos en contra y pervirtiendo el principio del que estoy defendiendo. O sea, usted, y con eso terminamos, está de acuerdo que la lista más votada siempre gobierna. Sí, correcto. Perfecto. Correcto. Lo digo porque el señor Nahuel González tenía ganas de opinar. Nos quedan tres minutos antes de hacer el descanso. En Tabernes también va a ganar el Partido Popular. Es decir, es que usted siempre posa la de Tabernes. En Tabernes también va a ganar el Partido Popular. Si usted conoce a la ciudadanía que vota, la gente que vota el Partido Socialista, tiene que votar el Bloc, no sé si está Valencia, no vol que gobierne el Partido Popular. Eso tengo que tener claro y es aixina, es simple. Por lo tanto, que intente gobernar en minoría, no me sembla mal. Creo que es correcto y esa defecto lo que puga. Y lo que señor Mascarell, usted acaba en eso, sí. Ho diu vostè, no? Igual que ha dit a traïció, no li dona la raó en ese cas. A traïció la Mosca Taverna, no, a traïció la de Xeraco. Es presenten després de deixar passar l'estiu, que fem tota la gestió, que és el que més pes porta en l'Ajuntament i que més mal de cas dona als consellers, deixem que passi l'estiu, el primer dia que arriba la secretària de l'Ajuntament, es presenten allí i presenten la moció de censura. A tot això, sense avisar-nos a nosaltres, per sorpresa, i a dia d'avui encara no hi ha hagut ningú regidor del PSOE que ens hagi dit i ens hagi donat una explicació. Mireu, ha sigut per això. El del Bloc va vindre, doncs, va poc. Va a l'explicació sense cap motiu, perquè és que vostès donen així motius, no n'hi ha ningú motiu de pes. Si no n'hi ha res que justifiqui una moció de censura més que l'ànsia de governar i l'ànsia de tindre el paper protagonista com és el Francesc Serralta. En un poble ens coneguem tots, som 6.000 habitants i ens coneguem un a un i totes les famílies i sabem cada un com som i qui som. I sabem que Serralta ha volgut això i ho ha ensenyat des del principi en contra del seu partit perquè té molt d'afant de protagonisme, li agrada molt el paper principal de l'obra. I és això el que l'ha portat avui a pactar en el PSOE. No sé jo quina condició li hauran donat, perquè a Ferran li ha passat igual que a la senyora Pepa Frau, l'han tirat darrere. Què li hauran donat a part d'això
fa que això home s'humille en quan podria haver-se anat com el millor alcalde de Xeraco, o per lo menos ho haurem pogut fer creure, i en comptes d'anar sempre per la porta gran, se'n va per la porta darrere en les orelles d'aquest xaes. Bueno, això deixa molt que dir de la qualitat del Partit Socialista i del seu líder, que ha estat 40 anys i ha passat per 3 partits per arribar a l'alcaldia. No sabem si acabarà en este o acabarà en Esquerra Unida, que està formant-se en Xeraco, o què és el que farà. Però bueno, això cada un és lliure de fer el que vulgui. I una cosa està clara, els votants del PP saben a qui li van votar. Li van votar a Berlino, li van votar a la seva llista, al seu equip, i sabem que van votar a un partit. El que no sabem és el PSOE que ha fet, ni sabem el bloc que és el que va fer, perquè el pacte amaga moltes coses. El pacte amaga moltes coses, i més un acte suïcida com és este a un any i mig de les eleccions, que només miren que l'interès personal. No hem mirat pel poble ni hem mirat per res, perquè si tanta ànsia tenien, haver preparat un bon equip, haver preparat un bon programa i haver fet una bona oposició i haver-se presentat a les eleccions, que falten un any i mig, que estan a la volta del cantó, i haver-se presentat i haver dit: anem a veure, anem a medir forces, el meu programa, a mi t'agrada més, quin t'agrada més, este o este, tries, què és el que va tirar el poble? Per primera vegada en Xeraco va guanyar el Partit Popular. I qui volia que governara el poble? El Partit Popular. Som la llista més votada. Total n'hi ha 200 vots més que han tingut la unió de les dues forces. I no és legítim dir: no, és que el poble ha volgut un pacte d'esquerres. Això és mentira. La persona li dona el vot al seu candidat, i que vosaltres pacteu, l'únic que feu és enganyar els votants. I que el Ferran ho hagi fet de la manera que ho ha fet, i que hagin fet dimitir a un dels regidors que no volien, o potser se n'ha anat perquè també potser li agradava vergonya de veure la situació que estan realitzant, doncs deixa molt que desitjar dels dos partits. I dic una cosa, no són tots, en tots els pobles no són igual. He dit que en Xeraco coneguem les persones i sabem com són. I més fent actuacions com aquestes, s'han acabat de donar a conèixer. Perfecte, anem a fer una xicoteta pausa en el camí i de seguida tornem amb tots vostès parlant de Xeraco i de més temes. Fins ara. Bueno, pues ja estem una altra vegada així, en tots vostès, disposats a seguir parlant de Xeraco i d'algun que altre tema més, si fora menester. Senyor Reina, estava vostè ahí veient, jo el veia que tenia ganes de dir-li alguna cosa a l'alcalde de Xeraco, sí. Senyor Mascarell. Aprofite, que queden poques hores per poder-li parlar com a alcalde. Sembla que tot vol reduir-se a un tema d'aspiracions personals d'uns, rivalitats polítiques d'altres, no? I em sembla que una vegada aclarit el tema de la legalitat o no la legalitat, que pot tindre moltes connotacions ètiques, no? Vull recordar també que el senyor Soldevila, pues, també ha participat d'un govern, no? Efectivament en majoria. Que va guanyar en majoria. En majoria, correctament. No, que va guanyar en minoria, que és el que jo estic defendent així. Sí, però que era la llista més votada, volia dir. Correcte. Perfecte. Però sí que és cert que això entra dins del joc polític, no? Al que no podem renunciar, o almenys si el que es tradueix de tot això és una inquietud per millorar la llei electoral, doncs efectivament, no? Seria menester fer-ho, així n'hi ha representants dels partits majoritaris que poden ficar iniciatives en marxa, no? Sembla que el bipartidisme resulta molt còmode i aquestes coses només preocupen quan són ells els damnificats, no? Dit això, i en al·lusió a les repentines, suposadament, canvis de criteri, no? Qualsevol decisió que es pren a Compromís, que sí que és un partit demòcrata i que ho practica, les decisions les pren, independentment del que puguem dir o de casos puntuals que ens sembli, les decisions es prenen assembleàriament i són els militants els que decideixen. I totes les iniciatives, i més en la transcendència com aquesta de governabilitat o de moció de censura, estan refrendades per una assemblea. Ho dic per el famós pacte de 2003 a Gandia, per l'iniciativa ara a l'Ajuntament de Xeraco, etc. O sigui, que tot dins de la legalitat i la democràcia interna.
Perfecte. Senyor González, don Nahuel, vostè tanca ja la intervenció esta en el tema de Xeraco, després el senyor Soldevila i l'últim el senyor Mascarell i parlarem d'altres temes. Mira, la veritat és que jo les característiques de la moció no les conec bé, no conec bé el pacte de governabilitat. Jo sí que pense que tal vegada hauria d'haver governat el Partit Socialista, vull dir, hauria d'haver sigut alcalde i investit alcalde del Partit Socialista, que era el més votat dins dels dos partits. Però bé, aquestes són unes característiques que... Entonces, vol dir vostè, coincideix amb el que jo penso, la baixada de pantalons de Ferran Bofill és digna d'entrevista, no? No ho sé, no conec les característiques perquè no estic en cap dels partits. Però des de la distància l'haurà observat, no? Com s'agatja els pantalons i com vol la llum. No vaig a parlar de baixada de pantalons, però vaig a parlar que tal vegada hauria de ser ell elegit alcalde. Però bé, davant d'aquestes característiques, el que pensem és que si s'ha arribat a aquest punt d'emoció és perquè les coses s'han fet mal. Perquè el bloc de Xeraco, i això ho sabíem tota la gent de la Safor, tenia intenció de deixar-li governar. Si ha arribat al punt de fer-hi la moció és perquè tant els pressupostos com els impostos, com decisions puntuals que s'han pres d'una manera absolutista, com han dit els companys del bloc, s'han fet de tal magnitud que ha arribat al punt de fer la moció de censura. I el que deia Soldevila de que queda un any i mig, com anem a canviar el govern d'un poble, en Tavernes sí que ho recolzàveu, no? En Tavernes queda un any i mig, i defensar la moció il·legal, perquè ahir jo he dit traïció per aquest motiu, no he dit traïció per cap altre, era traïció perquè qui va guanyar les eleccions a Tavernes? No. Perquè encara ho diu vostè. De 10 concejals, qui era el més votat en Tavernes? Una llista progressista, eren tres partits progressistes. No. De 10 concejals, 8 el Partit Popular, quasi 9, quasi la majoria absoluta. La gent de Tavernes que votava... Això sempre vostè ho obvia. La gent de Tavernes que votava el bloc al Partit Socialista i Esquerra Unida no volia governar el Partit Popular. Això és a tot el món. Si voleu negar-ho, negueu-ho. Per lo tant, anem a veure... Té una bola de cristal que sap el que cada un... Anem a veure, queda un any i mig, anem a veure com van les coses en Xeraco, esperem que millor pel poble, i després vindran eleccions, veurem què pensa la gent. Però anem a deixar que la legalitat siga la que n'hi ha. Vosaltres, el Partit Popular, governa l'Estat espanyol, governa el País Valencià, governa la majoria de ciutats, podeu canviar la llei electoral, podeu tenir iniciatives i no les voleu fer perquè a vegades vos beneficia. Per lo tant, anem a veure com queda este ajuntament de Xeraco. Però, com sempre, serem crítics en tot allò que es faci mal, com hem sigut en el Partit Popular. Perfecte. Senyor Soldevila, vostè, su último turno. La ley electoral dice que a veces beneficia al Partit Popular. Yo creo que absolutamente ninguna. Solo beneficia a los minoritarios. Sí, o sea, como es obvio y como es evidente. Si yo fuera, ya le digo a vostè, senyor Nahuel, si yo fuera president del govern, estava a canviar fer molt de temps. Jo crec que en el balotatge, en els francesos. O sea, la primera volta anem tots i a la segona volta els dos més votats. Pito o flauta, però tria el poble i no trien... és de més. Sempre tria el poble. Esquerra Unida es vol perjudicar per la llei electoral constantment. Vosaltres esteu perjudicats? Quina alcaldia heu perdut per culpa de la llei electoral? Jo del PP te'n puc contar cientos. No alcaldia, a nivell de congrés, no pot ser que un partit com Convergència i Unió tinga més representació que Esquerra Unida, que té tres vegades més vots a l'estat espanyol, i això ho sabeu. Vostè sabeu el que serà aquesta formació Esquerra Unida? Sí, correcte. Sí, sí, sí. I serem crítics, igual que ha sigut el Partit Popular, sí, segur que la gent d'Esquerra Unida de Xeraco serà igual de crítica si fan les coses com s'han fet en el Partit Socialista i el Bloc de València. Igual. Señor Soldevila, usted... Sí, yo estoy de acuerdo con lo que se ha dicho. Analícenme, perdone, una cosa, es decir, de 13 concejales, 6 el Partido Popular, 5 el Partido Socialista, 2 el Bloc, la postura del Partido Socialista, 5 concejales de 7 que son los que van a gobernar y darle la alcaldía al minoritario, no es una auténtica vergüenza. Sí, yo creo que ese es uno de los temas que aquí hemos hablado de... En fin, colateralmente, es importante porque el PSOE no está aquí representado y es importante decir por qué. Pero tiene que ser muy grave que hasta Nahuel se dé cuenta, ¿no? ¿Cuál es el papel del PSOE? ¿Cuál es el papel del PSOE en esta alianza? Porque yo creo que el PSOE muchas veces utiliza estas consultas y estas cuestiones para limpiar internamente cuestiones dificultosas en su partido. Pasó en Gandía, no era de recibo de que el señor Orengo entrara de alcalde por la puerta trasera y con nocturnidad, que decíamos entonces, cuando la que se presentó de alcaldesa era la señora Frau. Y aquí está pasando más o menos lo mismo, es decir, aquella persona que ha sido alcalde durante tantos años, ahora también le dan puerta. Yo creo que aprovechan que el Pisuerga pasa por Valladolid y aprovechan y cierran filas, otras las cosen, otras las repuntan y aprovechan este tipo de cosas. Pero en definitiva yo creo que está perdiendo el norte. El Partido Socialista está perdiendo el norte, no solamente en Gandía, en la Safor y en todo el espectro español, lo estamos viendo en muchas cuestiones de decisiones que están tomando y de las rivalidades internas que tienen, y yo no sé dónde van a acabar. En cualquier caso, yo soy partidario de la alternancia política, creo que es bueno, creo que es sano, creo que abrir las ventanas, que se airee la política, que se renueve, es bueno, pero cuando lo deciden los ciudadanos. Es decir, no cuando lo deciden pactos antinatura de una ética reprobable para mi gusto,
y que además al final nunca beneficia al ciudadano. Es decir, eso es la excusa que se... ¿Cómo no van a decir que lo hacemos para beneficiar al ciudadano? Si no dijera eso te matan, es decir, no te permiten... Esas son las excusas que se ponen siempre. Y por tanto, lo único que le digo a Avelino es que, bueno, Avelino, a nosotros nos tocó en el 2003, la verdad fue duro porque por lo menos tú has gobernado 2 años y medio, ya sabes lo que es, y bueno, y queda 1 año y pico y sabes que poco se puede hacer en el gobierno de una ciudad, sobre todo cuando hay un cambio de gobierno, entre los que vienen, se ponen en marcha y luego vienen las elecciones, poco se puede hacer. Yo lo único que te digo es que vas a tener y estás teniendo todo el apoyo del Partido Popular. Ayer estuvieron gente de Gandía, el alcalde Arturo Torró, compañeros, el presidente Rus, mañana también irán a ofrecerte la colaboración. Personalmente desde Gandía, yo mismo personalmente también te ofrezco toda la colaboración del mundo y todo lo que necesites lo tendrás del Partido Popular de Gandía y entiendo que de toda la provincia de Valencia. Y por tanto, nada, simplemente lo que has de hacer es seguir haciendo lo que has hecho hasta ahora, trabajar por Jaraco, trabajar por intentar mejorar la ciudad y estoy seguro que en el futuro y cuando vean lo que ocurre y lo que va a ocurrir en 1 año, volverás a tener la mayoría absoluta que estuviste a punto de alcanzar. Señor Mascarell, vostè tanca este tema, vostè trau un resumen de tot, o sea, la posició de Ferran Bofí és vergonyosa, de veritat, o sea, 5 sobre 7 que són els que van a governar i donar-li l'alcaldia al Bloc, jo és que lo de Ferran no ho comprenc, o sea, me pareix que és lamentable. Li he dit a la meva família que si arriba al punt este, dic que per favor que m'ajuden i que em diguen i que m'obriguen els ulls, que em diguen acaba ja, perquè anar-te'n d'esta manera en quant podria haver-se anat per la Porta Gran, doncs és més ridícul impossible. Jo agrair a Soldevila, al partit de Gandia i a tota la comarca, que ahir van estar en la inauguració del centre d'associacions, que és un projecte nostre, van estar recolzant-nos i van vindre a veure les obres que fem, no? Jo crec que en 1 any i mig només dona per acabar el que nosaltres hem començat. Tots els projectes que hi ha són nostres. Ens acusen, perquè així els companys d'esquerres i progressistes, que diuen ells, no sé nosaltres si som retrògrados o... Ells diuen que nosaltres hem incomplit els pressupostos. Jo, perdoneu que vos digui que no conegueu la situació. Els pressupostos no els hem incomplit perquè no n'hi ha pressupostos. Nosaltres presentàvem els pressupostos i no els van aprovar. No els van aprovar perquè teníem pensat pactar. Com anem a incomplir els pressupostos? No n'hi tenim, anem amb pressupostos prorrogats. I aquesta és la situació de Xeraco, pressupostos prorrogats. Els impostos de l'IBI, doncs si, perdonen, si a mi m'han imposat el meu sou, m'han imposat el meu sou, m'han imposat no anar a les provessons. Si esteu dient això, la gent que està escoltant ens diran però què estan dient aquestes persones? El que no podem fer és enganyar la gent. Jo no puc pujar els impostos, no tinc majoria, no tinc majoria. Es recorda que en el 2008 Ferran Bofí demanà a Catastre la revisió de l'IBI i envia una carta al 2008 que passats 10 anys sol·licitamos la revisió catastral, 2008. I en 2010 envia una altra carta ratificant la revisió catastral. I resulta que quan arribem a l'alcaldia, al cap d'un mes d'estar allí, la primera sorpresa, em toquen des de gerència de Catastre. Toca el gerent i em diu, mira, que això està així i està en marxa, tens que vindre així a acabar-ho d'aclarir. Com? Sí, sí, sí. I així n'ha sigut. I li hem pegat una sabata a la gent del poble que els han deixat tremolar. Esteu dient que hem pujat els impostos. És mentira. Entre els tres hem pactat baixar l'IBI perquè estava el coeficient, estava el 0,72. I degut a la revisió, Ferran no s'ho ha tingut que tragar. Ferran era una idea d'ell, no? L'havien donat a l'Ajuntament de Miramar. Resulta que nosaltres hem pactat i hem consensuat en ells, que també digueu que no consensuem res, la baixada de l'IBI, perquè la revisió que havia fet ell està afectant a moltes famílies. I la pujada d'impostos hauria sigut brutal. Brutal. No la d'impostos, és que després en Hacienda jo tinc un piset i soc humilde i després en el mateix piset soc ric perquè la revisió catastral no tenia que haver-se fet en aquests moments. I resulta que nosaltres hem pujat a l'IBI. Jo dic que això és mentida. Nosaltres hem passat del tipus impositiu del 0,72 al 0,69. L'únic impost que hem pujat nosaltres i ha sigut consensuat en ells, és la del cementeri. Les tasses del cementeri, i no és nítxols que valen 300 o 400 euros, no, no, és la pujada del trasllat de restes d'un lloc a un altre de 25 a 50 euros, de 25 a 50 euros, o de 60 a 100. Aquestes són la pujada que hem fet nosaltres, i segur consensuant és que sabeu que tenim majoria simple, i és una cosa que s'ha de pactar, llavors no digueu que no tenim consens perquè això no ho consentís, que és mentira. Hem consensuat totes les obres que s'han fet en el poble. Si hem fet un parc, volem fer un parc, ells han vingut a veure-lo. Vos he contat que el meu regidor estava en companyia d'ells veient una obra que està en mal estat i s'havia de rehabilitar. I això estava consensuant-se en ells.
i totes les coses que s'han fet, van comprar un cotxe per la policia perquè estava fet pols, el que ens costava més diners de mantenir, i això estava consensuat en ells. Totes les obretes, lo dels impostos, la baixada de l'IBI, perquè la pujada l'havia demanat Ferran, i la baixada l'han negociat tots. Això ha sigut consensuat. El que no ha sigut consensuat ha sigut el meu sueldo i moltes coses que m'han imposat, com per exemple, el més ridícul que han fet en tota la legislatura i el que més bombo li s'ha donat, que ha sigut prohibir-me anar a les provessons. Que això sí que és, no ridícul, el que ve després. Com no un alcalde que presideix un acte qualsevol esportiu, que puja a donar-li medalles a qui siga, o que estic en un acte de la banda música, de qualsevol activitat del poble, i tinc que estar allí perquè és el que toca, com em prohibeixen anar a una professó? Com m'imposen una sanció de 2 dies de sueldo per anar a 2 professons? Més ridícula ja no pot ser la cosa. Això li ho va fer el Bloc Nacionalista Valencià, i vostè sap que Lorena Milbà, que és del Bloc Nacionalista Valencià de Gandia, i Facund Puig van a totes les professons. I el meu amic Tomàs de Xeresa també. I a més, en la medalla posar en representació de l'Ajuntament de Gandia, que pareixen 2 floreros ahí d'ahí te quiero ver, medalleta i tot, eh? Sí, sí. En representació de l'Ajuntament, presideixen les professons. Pues, el Bloc Nacionalista Valencià Compromís de Gandia. En tots els pobles, i jo crec que deuen fer-ho. I crec que deuen fer-ho, perquè representen el poble, els que els han votat i els que no. I els polítics deguem estar, si ens conviden a una partida de pilota, deguem anar a un partit de futbol, a qualsevol activitat, a un concert, si tenim que estar allí, tenim que estar. L'associació més gran que n'hi ha en el poble de Xeraco avui és la parròquia, perquè quan anem a una professó, tota la gent, que és l'acte més multitudinari del poble, tots fem ús de les instal·lacions, de l'església i tot, alguna vegada, quan ho necessitem. I no ens ho discrimina ningú ni ens ho diu a ningú que vagi. Per què l'alcalde té prohibit anar a la professó? Per què li posen 2 dies de sanció? 2 dies de sanció, que les sancions eren molt grans, eren 100 euros, no? 2 dies de sueldo són 50-50. Ara el sueldo ja el dic que me l'han posat ells, no tinc un sueldo esgarrat, cobren menys que els treballadors de l'Ajuntament, però igual tinc, jo ho he fet a gust, he disfrutat treballant, posant-me a les 7:30 i acabant quan t'ha tocat. He disfrutat, no he disfrutat, això és mentira, perquè el dia que estaven les inundacions i estava allí treballant en l'aigua per la cintura, ajudant a la gent de la playa i tot això, una acusació que no havia enxufat jo les bombes, no conec jo ningú alcalde que vagi a enxufar bombes, ara, que ho havien fet mal. Resulta que les subvencions que demano jo és per solucionar tots aquests problemes, per això dic que ells acabaran el que nosaltres hem començat, perquè n'hi ha una subvenció per a millorar l'evacuació de les aigües en la platja, per a millorar una obra que està mal feta. I això ho dic clar, està mal feta, doncs això ho millorarà. Ahir vam inaugurar el centre d'associacions, que és un èxit del Partit Popular, un èxit d'este govern, i gràcies a la Diputació, i perquè nosaltres hem anat a demanar per al poble. I això era un compromís, o era una demanda que teníem de les associacions, perquè antes de les eleccions ens ajuntàrem en totes i cada un ens demanava les seves necessitats. I això era una. I després de tot això, el mirador de la Marjal, el parque i tot el que està fent-se, que s'ha consensuat en ells, tot són obres aportades per Diputació i ells acabaran el que nosaltres hem començat. Perfecte, una última pregunteta molt curteta d'això al company Nahuel González. Vostè, si algun dia és regidor, anirà a les professons? Jo cuidado amb el que diu, que m'ho apunte. Jo la veritat és que crec que estem en un estat laic i que la veritat és que les processons són un lloc, són uns actes que ens han de fer perquè hi ha una majoria cristiana, però que pense que el protagonisme no l'han de tindre els polítics, l'ha de tindre la gent que està clavada en aquest món. I si un polític està clavat en aquest món, que vagi. Però no com a alcalde o com a regidor, sinó com a persona que creu en aquest processó i que vol anar. Simplement jo li dic a vostè que en una processó, i van hi haurà un comunicat, que l'arsobispat dia que el que presideix no és, per exemple, Mariano Rajoy quan va en acte, presideix l'obispo que està allí. És un acte religiós i el que presideix, per a mi, el que presideix la professó és la imatge a la que venerem o a la que portem, jo que soc hostaler de Sant Cristòfol, a la que aquesta és la verdadera representació de la professó. Nosaltres anem a la fila com una tradició i jo he faltat a la meva promesa electoral, amenaçat pel Bloc i el PSOE, sempre amenaçat per ells, vaig dir que conservaria les tradicions que teníem i recuperaria les que s'han perdut. He recuperat les que s'han perdut i he deixat perdre una que m'han obligat a no anar a les professions. I això és el més ridícul que s'ha fet en un poble. Desconec aquesta realitat. Senyor Reina, sé que estem en un estat laic i que cadascú que vaig on vulgui, jo no vull gastar. Senyor Reina, i a vostè què li pareix que en Gandia sí que regidors del Bloc presideixen les provessons i vostès mateixa li ho prohibeixen en Xeraco l'alcalde? No és ridícul? I no me diga que no sap que
Lorena Milbaques i Facun Puig presidixen les provesons, perquè n'hi ha fotografies a tir i baldiri per ahir, medalleta i tot posar, eh? Com si estigueren en el col·legi, més guapos que un sol. Les autoritats municipals, em sembla a mi. I sí, remetrem al mateix, no? Estem en un estat laic en el que, en teoria, l'estat és aconfessional. En Gandia no és laic l'estat, perquè allí així ve Lorena i Facun Puig. A veure, m'estranyava a mi que vostè no parlara de Lorena, no? El tema recurrent. Però li he dit la veritat, i vostè m'ho està negant. I n'hi haurà molts altres casos, també n'hi haurà gent del PP totalment laic. No sé. Jo, per exemple. Per exemple. Senyor Soldevila, que estem al costat. Que això ha de ser una cosa molt personal. Si la senyora Lorena i el senyor Facund estimen oportú acudir a la processó de torn, em sembla perfecte. Sempre i quan ho faci. Si el senyor Avelino Mascarell li considera oportú anar a Xeraco, això està prohibit. El senyor Avelino Mascarell se'ns presenta com una víctima de Compromís i del PSOE. No, si ell va presidint com a alcalde una processó o representant la figura de l'alcalde, doncs sembla que està incomplint la legalitat del municipi. Així estem parlant que cadascú en l'àmbit personal pot fer el que vulga. Evidentment, hi faltaria més. Bueno, perfecte. Anem a canviar ja de tema perquè hem parlat largo i tendido de Xeraco, anem a parlar un poquet de Gandia. Senyor Mascarell, si vostè vol opinar de Gandia, ja sap que pot fer-ho en total tranquil·litat, perquè ja ha vist que els de Gandia som uns atrevits, parlem de Xeraco, eh? Si vostè vol parlar de Gandia, tot el dret del món. El que faci, ben fet està. Senyor Nahuel González, diuen que la Fira de Gandia d'enguany serà una magnífica fira amb més de 70 activitats. Gandia dedica la Fira i Festes de Corella con 9 espacios i més de 70 activitats, diu l'Ajuntament de Gandia, i n'hi ha un pressupost de 4.000-6.000 euros. Bé, Loquillo, Los Rebeldes, Aurín o Serafín Zubiri són alguns dels artistes que actuaran en la Fira. Ja m'imagino jo que vostè li traurà alguna pega, no? Perquè això ho ha fet el Partit Popular. Bé, per supost que li anem a treure pegues. Està clar que en la situació en la que ens trobem el tema de fira i festes s'ha de retallar un poc. El que no pot ser és que es perga diners, com s'ha perdut en concerts com els de Pitbull, en concerts com els de Tom Jones, que s'han regalat entrades, i que les fires de Gandia i les festes de Gandia, que són tan importants per al comerç local i demés, hagin perdut tant de contingut. Això és totalment incoherent i és sorprenent, la veritat. Sí que s'ha perdut contingut, s'ha perdut la plaça de les cultures, s'ha perdut els concerts importants de Maria Enríquez i s'ha deixat una programació molt reduïda per al que venia siguent festes de Gandia, que són unes festes molt peculiars, unes festes que són referent ja a tot el País Valencià i que lamentablement enguany notaran això. Què hem de dir? Doncs bé, recolzarem el que hi ha. S'han anunciat tard, molt tard, més que crec que és l'any que més tard s'anuncien. No s'han consensuat en oposició, és més, només s'ha passat la informació a l'oposició. Per tant, s'han fet les coses malament, com estem acostumats a que es vegin en Gandia, tristament per a nosaltres. Perdona que li faci un xicotet incís a vostè, que li agrada parlar de tavernes. En tavernes governa el Bloc Nacionalista Valencià i tampoc ha passat ninguna informació a l'oposició. Doncs bé, igual de mal estarà el que faci el Bloc en tavernes. Però a Gandia jo el que sé és que no s'ha passat informació, que s'ha fet tard i que s'ha reduït molt la qualitat de les nostres festes. La veritat és que ens sorprèn els concerts. Bé, jo m'alegre que vinga Loquillo, que no només siga Gandia Sort la programació cultural de Gandia, perquè la veritat és que ja estàvem prou farts del tema. I bé, esperem que siga unes bones festes per al comerç local que ho necessita i que espera que en aquestes festes torni a activar-se tot el que és el centre històric, tots els bars del Prado que estan... Que per cert, en el Prado també no hi ha activitats i els bars del Prado i els comerciants del Prado estan patint per les obres i damunt patiran que en festes de Gandia no tinguin cap acte. Però bé, la veritat és que anem a estar ahir. Jo personalment estaré en les festes, aniré als màxims actes que n'hi ha, perquè crec que les festes de Gandia són un referent important i tota la nostra ciutat, la veritat és que les senten com unes festes molt, molt, molt importants, molt seues. Perfecte. Senyor Reina, a vostè què li pareix? Imagina que també serà un poc crític. Bé, sembla que el pressupost és el mateix, o no sé si s'ha reduït, però és mínimament. O sigui, podem estar parlant de que la dotació és la mateixa de l'any passat, però sí que és cert que no sé, es palpa com que hi ha unes activitats de menor qualitat, fins i tot, com bé deia Nahuel, desapareixen alguns llocs, no? I crec que és una reivindicació ciutadana, no? De que la festa s'estenga molt més enllà del que és el centre, no? Sí que un important punt a tractar, crític, perquè sembla que és necessari fer-ho, és la planificació, no? A banda del consens amb les demés forces, com ha vingut fent-se fins i tot en el primer any de legislatura popular i el segon, em sembla, primer o segon.
El tema és que Gandia és una ciutat turística, el govern periòdicament en seu recorda per la seva insistent i persistent promoció de la ciutat. Vale, és un altre tema, però evidentment que per al turisme de la ciutat és molt important la previsió. No s'ha fet previsió, això pot fer perdre activitat als hotels i a banda del que comentava també Nahuel, no està potenciant-se la ciutat, el poble. Ja sabem que la prioritat per al govern és una altra, és la platja, però també es pot arrossegar molta ocupació als comerços, a l'hostaleria del centre de la ciutat, i sembla que això queda en un segon pla, i això és una crítica fonamental que hem de fer. De acuerdo, señor Soldevila, usted después de escuchar las fuerzas vivas de la izquierda, ¿cómo lo ve? ¿Lo ve como sí. el Partido Popular? ¿Lo ve de la forma de ellos? ¿Lo ve bueno, mitad yo, y mitad? Yo creo que es lo típico de cada año. Es decir, quien está en el gobierno pues defiende su modelo de feria como el mejor, y el que está en la oposición pues le saca peros en todo lo que puede sacar y más. Yo creo que aquí se implantó hace unos años, precisamente a mí no me gusta esconder las cosas, fue el Bloc además quien implantó un modelo de feria en el que todos estuvimos de acuerdo que era el más adecuado para esta ciudad, porque ganó la calle, acordémonos todos. Luego, previo a ese modelo, se rivalizaban unos y otros diciendo la feria es mía, no, la feria es mía. Tanto el Sueco como el Bloc, cada uno quería acreditarse de la feria que se hacía, y realmente, y he de decirlo, se llegó a un modelo de feria en el que todos estuvimos de acuerdo. El PSOE los cuatro siguientes años trató de mantenerla. En alguna ocasión yo le puedo decir que me ha dado la sensación de un poquito de empacho de feria de la ciudad, es decir, no siempre más cantidad significa más calidad, es decir, hay que ser también un poquito pedagógico en eso, es decir, aquí tenemos 1 millón de euros, nos gastamos 1,5 millones, la feria es mejor. No es así, entre otras cosas porque el Partido Popular cuando entra saben cómo nos han dejado las cuentas y por tanto hay que hacer una reducción drástica de todos los presupuestos de todos los eventos de Gandía. El Partido Popular el primer año, el segundo año y este año, con un presupuesto de 700.000-800.000 euros menos del último que se gastó el Partido Socialista, ha hecho durante estos 2 años una feria muy digna, una feria en la que todo el mundo ha seguido participando, nadie se ha quejado porque ha habido feria para todos los gustos, para todas las edades, y por tanto este año va a seguir en la misma. Lo siento, el Bloc se acoge a esa pérdida, casi lo vende como una indignación por la catastrófica pérdida de la Plaza de la Cultura, que vale, a mí me gustaría que siguiera, pero no pasa nada, es decir, no se rompe la convivencia en Gandía porque 3 días no esté la Plaza de la Cultura. Hay muchos más eventos, aquí está la nota de prensa que Vicente Gregorio, el concejal de Cultura, lo expone públicamente. Hay 70 actividades, hay actividad en toda la ciudad, se mantiene el modelo de ciudad de actividad en la calle. Se van a aburrir de actividad, porque va a haber para todos los gustos, eso se va a mantener, y la verdad es que todos los entornos urbanísticos importantes que hay en Gandía, el Prado, la Plaza de los Palomitos, la Plaza del Ayuntamiento, la Plaza de la Usía del Mar, todo eso está lleno de actividad. Y por tanto, yo les pido, por favor, que esperen y vean. Aquí siempre estamos con las mismas, no empiecen a criticar ya lo que aún no ha ocurrido. Esperen y vean, y si cuando pasan los días de feria esto ha sido una catástrofe, como valoran la oposición, pues oiga, díganlo claramente y nosotros trataremos de defenderlo. Perfecto, nos quedan 4 minutos desde la distancia, pero muy poqueta distancia que está Xeraco. ¿Vostè com veu les fires de Gandia dels últims anys? Les fires de Gandia també les vivim els pobles del voltant, així sabeu que es multiplica per molt la ciutat, i és perquè els dels pobles del voltant venim a viure la festa a Gandia, no? Jo vinc des de sempre. Jo crec que hagueu de canviar el xip, per almenys ho veig jo així des de fora, i en Xeraco jo ho tinc clar, que vull que sigui així. Teniu que tindre clar que Gandia i la platja són una mateixa ciutat. Teniu que ser sempre el mateix, perquè si discrimineu, no, perquè és que en la platja fan concerts de tal i així de menys qual, és mentira, tot és per Gandia, tot és per Gandia, i per a que els que no vivim en Gandia vinguem a visitar-vos. A mi el que m'agrada d'esta fira i d'estes festes és que la festa està fent-se en el carrer. I jo crec que sense perdre l'identitat de gran ciutat heu de viure com a les persones que volen viure en el carrer. Les festes s'han de viure en el carrer, no es poden estar en aquestes coses d'antes. No? Jo això és una cosa que admire, i en Xeraco ho fem així, i sobretot si involucreu a les associacions i a la gent de Gandia que participe, perquè quan participe el que fa és divertir, i si totes les associacions es senten representades i treballen en les seues festes, pues disfrutaran més de la seva ciutat. I així no ho creguem els que ho veiem des de fora, i en Xeraco ho fem així també. Nosaltres repartim la festa per tot el poble,
per a que tots es senten que són de Xeraco, que és el que crec que degueu fer a Sant Gandia, i crec que és el que està, crec que és el que està fent-se, no? Repartir-la i, a més, dotar d'activitats per a totes les edats i per a tots els vessants culturals, perquè tots volem i tots som ciutadans d'un mateix, d'una mateixa ciutat, d'un mateix poble, que és el que vos passa així, i haguem de servir a tots. I jo, a mi m'agrada el que està fent-se, jo crec que van ben encaminats i jo vindré a la Fira de Gandia i vindré a les festes, i ara que tinc la xiqueta encara més motiu per anar a la Fira i ho disfrutaré. I sapiau que la comarca sempre està i anem a remolque de Gandia, i si Gandia funciona bé, nosaltres també. Perfecte, dos minuts mos queden, mig per a cada un. Senyor Reina, los concejales del PP de Tavernes acuden al juzgado para hacer valer sus derechos fundamentales. Ni tan siquiera a un govern en vostès, que ni a un alcalde del Bloc Nacionalista Valencià, Compromís, Jordi, Juan, és lo que demana el Partit Popular, que és votar en el pleno alguns punts, ni tan siquiera ho passen per el pleno, deixen que es vote. A estos nivells de dictadura hem arribat. Sembla una tònica, sí, el que passa que no mirem no mirem la viga en l'ull propi, no? Sempre mirem la palla en els altres. Casos de totalitarisme, malauradament hem patit i molts en aquesta ciutat i alguna altra cosa, no? Però bé, em sembla que és una tònica dominant, no? Que quan es perd l'alcaldia, victimitzar o recurrir tot a actuacions totalitàries, etcètera, etcètera. Em sembla que el PP de Tavernes no es pot queixar, ha intentat per tots els mitjans, així parlem de projeccions personals i de ambicions de trajectòries polítiques, i em sembla que al senyor Manolo pues, li han tallat les cames i està en una situació, lamentablement, de decepció, de despecho, etcètera, i recurreix a qualsevol cosa. Em sembla que no hi ha ni caps ni peus. Perfecte. Senyor Nahuel, la seva última intervenció. A vostè li pareix normal que uns concejals en l'ús del seu dret demanen votar coses en el pleno i l'alcalde diga sí, mane jo, i no es vota perquè no em dona la gana? Això és normal? No conec bé el cas. Quan no li interessa, no coneix bé el cas. No, m'agradaria conèixer millor el cas, però dubte molt que el conseller de PP estigui en aquesta situació, la veritat, dubte molt. I bé, la veritat és que en Tavernes s'ha vist que la legalitat i la justícia ens ha donat la raó, que tant hem dit així en aquest programa, que la moció de censura era il·legal, que estava incomplint la llei, i al final, mira, al final la justícia, que és la que vol recurrir ara per aquest assumpte, ens ha donat la raó i ens ha dit que el Partit Popular estava fent una il·legalitat fent aquesta moció de censura. Per tant... Encara no li dona ninguna raó al pleit, encara no ha sigut, tranquil. Però apareix la moció... El que passa és que vostè ja ho dona per anticipat, encara no ha sigut el pleit. Una persona que no ha recolzat el seu col·lectiu, com era Carina Bercher, no podia canviar el color d'un govern d'un poble de les Afores. Señor Soldevila, su último medio minuto. Usted eso, me imagino que no le parecerá tan normal, ¿no? Es decir, un concejal tiene derecho a que se vote en el pleno lo que él quiere, ¿no? Evidentemente. Además, hay un reglamento en cada ayuntamiento que regula las intervenciones de cada grupo y de sus representantes en un sitio tan importante como es el pleno, que es donde se habla, donde se discuten las cosas y es soberano, es decir, es donde la manifestación del pueblo se hace de una manera mucho más real, ¿no? Es ese órgano importantísimo y está regulado, y por tanto cuando un partido político como es el Partido Popular se va al juzgado es porque tiene las pruebas suficientes para delante de un juez decir, mire, yo tengo según el reglamento el derecho de hablar de esta manera y no me lo permiten, y por tanto el derecho a hablar en un pleno yo creo que es un derecho fundamental para poder defender cada uno aquello que tiene que defender y por lo que ha sido elegido en las elecciones votadas por el pueblo. Esto es muy grave. Perfecto. Señor Mascarell, vostè com a alcalde mai li ha negat a ningú votar el que crea convenient, o també, o això és una pràctica habitual dels alcaldes? Perquè del Bloc Nacionalista Valencià Compromís és una pràctica habitual, per el que estem veient. No, allí no n'hi ha, allí ens respectem prou en els torns de paraula, jo dono la facilitat, i he canviat la dinàmica, perquè antes Ferran sí que estaven a un costat uns i uns altres i era un debat de portaveus, no? Jo vull que parlen tots, i als meus concejals el que més m'agrada és que cadascú defenga el seu tema, perquè jo puc parlar en veu d'ells, però no és el mateix, cadascú ha treballat en la seva àrea, entonces han debatit entre ells, jo penso que no, jo en Xeraco aquest cas no s'ha donat i no espero que tampoc mos passi ara. Perfecte, doncs fins així hem arribat. Senyor Mascarell, ha sigut un autèntic plaer tindre-lo així amb vostè i desitjar-li que aquest any i 8 mesos que queden per a les properes eleccions se ho passi de la millor manera possible. Tirarà en falta l'alcaldia, però després mos acostumem a tot i després ja veurem què és el que diu el poble en les properes eleccions. Jo li desitjo que guanyi per majoria absoluta i el que el pugui ajudar tinga l'absoluta seguretat que ho faré. Res me farà més feliç que tornar a veure-lo com a alcalde i en majoria absoluta, perquè no el tornen a fotre. Jo li ho agraïs, que demà a les 12 tenim en el
en la sala de plenos de l'Ajuntament, faran la moció de censura, que poden pensar que és legal i altres que és il·legal, i bueno, és legal perquè va fer-se, però no entenem que siga ètica ni moral ni que ara en aquestes altures pues, que es faci. Però demà a les 12 de migdia en l'Ajuntament de Xeraco, moció de censura. Perfecte, moltes gràcies. Senyor Reina, segur també un plaer tindre-la. Vostè ja sap que des de la discrepància sempre discreparem. En mi tindran sempre una fervient persona que intentarà que no governi en ningú lloc, però sempre li donaré el dret a que digui el que vulgui. Moltes gràcies per permetre'm assistir i un plaer també per a mi. Perfecte. Senyor Nahuel González, ja sap vostè que tornem a estar en vivo i en directe i ve que vostè ha vingut fort. Sí, jo li recomano que segueixi fort. A mi m'agrada clavar amb vostè. Vostè faig el mateix. Vull anunciar que el dia 4 d'octubre vindrà a Cayo Lara Gandia, el nostre coordinador federal, i bé. Pues està invitat a la tertúlia si vol vindre. Si s'atreveix, si s'atreveix. Advertís-lo, però si vol vindre, està invitat. Bueno, veixem les fires en loquillo i ho parlem. Perfecte. Senyor Soldevila, un autèntic placer també tenir-lo con nosotros, com sempre. I nada, seguiremos aquí en vivo i en directo. I a vostès, moltíssimes gràcies també per l'atenció prestada i els diguem que la setmana que ve no n'hi ha cafetera perquè són les fires de Gandia. Veuran en viu i en directe tots els actes de la fira de Gandia que tindrà a bé esta casa, Tele7 i també, com no, en la ràdio, la cadena SER, oferir-los a la ciutat de Gandia. Un plaer estar en tots vostès i fins d'ací 15 dies. Gràcies. Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del Grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente.